Presentem el ball Puddle of Love del David Villegas. És un ball que té A, B, tac, B restada i A restada. Començarem amb la A, amb la cama dreta, obrim punta taló, però sincopat. Obrim, obrim, i ara tanquem, tanquem. Pas, loc, pas, endavant. Pas, loc, pas, i ara enrere. Pas, loc, pas. Ara farem una volta cap a la nostra dreta fent mitja amb el peu dret, mitja amb el peu esquerre. I per acabar farem un rock step stomp. Amb la cama dreta cap a la dreta farem un rock i creuem, i amb l'esquerra al davant un rock i mitja volta. Al seu ritme. 7, 8. Obrim, obrim, tanquem, tanquem, i el pas, loc, pas, i enrere, loc, pas, mitja i mitja, rock, step, stomp, rock i creuem, rock i mitja. Anem a fer-ho comptat. 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6 i 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Anem a fer la paret de les 6. Amb la cama dreta, sincopat, farem obrim, obrim, o sigui, obrim punta taló, tanquem, tanquem, tanquem punta taló, punta taló. Cap endavant, amb el peu dret, fem pas, loc, pas, i enrere, pas, loc, pas. Girant cap a la nostra dreta farem mitja volta, una volta sencera fem primer mitja amb la dreta i mitja amb l'esquerra. Amb la cama dreta al darrere farem un rock step stomp al costat de l'esquerra, i amb la cama dreta a la dreta rock i creuem, i amb l'esquerra al davant rock i mitja volta girant cap a la nostra esquerra. Al seu ritme, obrim, obrim, tanquem, tanquem, pas, loc, pas, enrere, loc, pas. Mitja i mitja i rock, step, stomp, rock i creuem, rock i mitja volta. Comptat. 7, 8, 1 i 2 i 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. 1 i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7 i 8. Anem a fer dues a seguides. 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, i pas, loc, pas, i enrere, loc, pas. Volta sencera i rock, step, stomp, rock i creuem, rock i mitja, obrim, obrim, tanquem, tanquem, i el pas, loc, pas, enrere, loc, pas. Mitja i mitja i rock, step, stomp, rock i creuem, rock, step i mitja. Les A sempre van de dos en dos. Ara farem les Bs. La B. Amb la cama dreta al davant marcarem la punta, punta i tornarem al lloc. La cama esquerra el mateix, punta i tornarem al lloc. Ara amb la cama dreta dos vegades, punta i punta, i quan tornem farem un rock step stomp. Un bàsic a la dreta, bàsic a la dreta, i un bàsic a l'esquerra, bàsic a l'esquerra. Amb la cama dreta farem pas mitja pas, pas, mitja pas, i cap a la nostra dreta farem una volta sencera esquerra-dreta. Volta sencera. I aquí vindria la B restada. Què seria? Punta al davant, tornem al lloc, amb la dreta, punta al davant, amb l'esquerra, tornem al lloc, amb la dreta, davant, davant, rock, step, stomp al darrere, cap a la dreta, bàsica a la dreta i bàsica a l'esquerra, i aquí restaríem. Les Bs també van sempre juntes i sempre és B i B restada, B i B restada, B i B restada. Tornem al seu ritme, 7, 8, punta al davant i punta al davant, punta 2, rock, step, stomp, bàsica a la dreta i bàsica a l'esquerra i pas, mitja pas, volta sencera. Punta dreta i punta esquerra, dreta, dreta, rock, step, stomp, bàsica a la dreta i bàsica a l'esquerra, i aquí restem. Ara farem el tac. El tac és una petita modificació de la B, del principi de la B.
Amb la cama dreta farem, marquem punta al davant, tornem al lloc i amb la cama esquerra marquem punta al davant, però girarem mitja volta. I ara amb la dreta, les dues, punta, punta i darrere, rock, step, stomp. I aquí tornaríem a repetir, això seria un tac, i tornaríem a repetir una altra vegada el tac. Fem punta al davant, tornem al lloc, punta al davant amb l'esquerra i mitja volta, dreta, dreta i rock, step, stomp. 7, 8, punta al davant i punta mitja volta i dreta, dreta, rock, step, stomp. Punta al davant i punta mitja volta, dreta i dreta i rock, step, stomp. La seqüència del ball és dos as, dos bes, dos tacs. Dos as, dos bes, dos tacs. Les bes, recordeu que sempre la segona bes restada, o sigui, que seria A, A, B, B restada, tac, tac. A, A, B, B restada, tac, tac. Al final de tot tornaríem a fer la A, la segona A seria restada, tornaria a vindre B, una B restada, i quatre tacs seguits. A l'últim tac el acabarem fent un rock step i un stomp davant perquè s'acaba el ball. Ara estada a la paret de les 6. Fem, obrim, obrim, tanquem, tanquem, pas, loc, pas, enrere, loc, pas, i mitja, i rock, step, stomp. I aquí començaríem la B. I was just